Hola, bona tarda, bona tarda. Ara que gravo el vídeo. Farem... Bueno, soc l'Adrià, soc amic de la Zaida, no? Que és una de les treballadores d'allà del vostre casal, i farem una mica d'estiraments que provenen del ioga, però molt bàsics i en postura sentada, vale? Jo m'he sentat a terra, però ho podeu fer des d'una cadira, que és molt més còmode, o des del sofà, o des d'on vulgueu. Vale? Llavors, important abans de començar és col·locar-vos bé. Jo en aquest cas, ja us dic, em poso a terra, amb les cames creuades, i el més important és tenir l'esquena ben recta. La columna ha d'estar ben recta. Si teniu una cadira amb el respaldo aquesta recta, doncs és molt més fàcil. Vale? Llavors, el més important de tot abans de començar és la respiració. Vull dir, la base del ioga és mantenir una respiració constant i sobretot ser conscients del que estem respirant. Normalment en el nostre dia a dia no som conscients de la respiració perquè és una cosa que ve automàtica, no? Que no és una cosa que hem de pensar de fer. I en el ioga és molt important pensar que estem respirant, d'acord? Llavors, respirem, omplim tots els pulmons d'aire i traiem tot l'aire. Vale? Llavors començarem amb moviments cap a dreta i esquerra del cap. Vale? Llavors agafarem aire, movem el cap a la dreta i tirem l'aire. Agafem aire, tornem al centre i tirem l'aire. Tornem a agafar aire a l'esquerra i traiem l'aire. És molt important fer el moviment lent i no tibar gaire. Vull dir, cada persona té el seu límit d'elasticitat i no hem de mirar de forçar. Hem d'arribar fins on puguem. Tampoc hem de pretendre aquí ser els elàstics aquests del circ. Tirem una mica i fins on arribem. Si no arribem a molt, doncs, quan ho fem diverses vegades ja podrem anar una mica més. L'important és no lesionar-nos i no fer-nos mal. Vale? Respirem, tornem a col·locar la columna. Vale? És molt probable que durant l'exercici la postura que teniu se us vagi movent. Llavors, quan acabem cada exercici, tornem a col·locar la columna, la posem recta, posem el cap recte i respirem. Vale? Ara farem moviments circulars, molt poquet a poquet, cap a l'esquerra, molt poc a poc, tenint cura de la respiració, obrim cercle, tanquem cercle, obrim cercle, respirem, tanquem cercle, respirem. Vale? Canviem cap al costat, obrim cercle, agafem aire, tanquem cercle, traiem l'aire. Vale? Fem el cercle més gran. Aquí impliquem una mica d'espatlla, la part alta de l'esquena. Parem al centre i respirem. Tornem a col·locar la columna, que se'ns pot moure durant l'exercici, com abans. Respirem. Vale. Ara farem cercles amb les espatlles,
Si esteu asseguts en una cadira, que tindreu els quadrets així, col·loquem aquí les mans, perdó, el meu gosset, tira cap allà, passa, col·loquem aquí les mans i fem moviments, pugem, respirem, baixem i traiem l'aire, com abans, és molt important tenir la columna ben recta i no fer moviments molt exagerats, molt poquet a poquet i on pugueu cadascú i cadascuna, que no hem de provocar-nos lesions ni ens hem de fer mal. A poc, respirem i parem. Descansem una mica, fem una mica de moviment amb els braços, amb les espatlles, una mica més ràpid, per treure la tensió. Movem una mica així, cap endavant, cap endarrere. Parem. Jo em tornaré a seure. Llavors ara, com hem acabat un exercici, recol·loquem la columna, la posem ben recta i respirem. Ara posarem les mans aquí, a sobre les espatlles, i farem cercles amb els colzes. Com sempre, cadascú el que pugui. Intentarem fer petit i una mica més gran. Una mica petit i una mica més gran. És molt important, com sempre, mantenir la respiració. Obrim, respirem i quan tanquem traiem l'aire. Tornem. Fem aire i el traiem. Llavors, ara parem, respirem, recol·loquem la columna ben recta, agafem les mans, creuem els dits i cap endavant. Respirem i quan traiem l'aire baixem el cap. Heu de tenir cuidado perquè aquesta postura tiba molt de les espatlles, i pot fer una mica de mal. Llavors, com sempre, fins on pugueu, no heu de forçar. Tornem a dintre, respirem i desfem la postura. Tornem a recol·locar la columna i ho tornem a fer. Juntem les mans, creuem els dits, estirem cap endavant, traiem l'aire i baixem el cap. Ara agafarem aire, portarem les mans aquí i traient l'aire cap amunt. Agafem aire i cap a baix. Un altre cop, amb cuidado de no tibar massa, no hem de forçar molt la columna, el clatell, tot poquet. Agafem aire i tornem al centre i desfem. Respirem, recol·loquem un altre cop la columna. Perdó, que el meu gos està una mica agobiat, com tots i totes, d'estar a casa. Tornem les mans al mig, creuem els dits, estirem cap amunt, traiem l'aire. Ara agafarem aire i anirem a la dreta. I traiem aire. Agafem aire i al centre. Traiem aire i a la dreta. Com abans, tibem fins on puguem, que si no podem provocar lesions ja ens podem fer mal. Tornem al centre, respirant, traiem l'aire i baixem.
movem una mica les espatlles per descarregar-les del que acabem de fer, una mica els braços, una mica de moviment. Vale. Ara agafarem la mà, veieu? Agafarem així els dits, tirarem cap endavant i aguantarem uns segons. Vale, tornem, fem l'altra mà. I tornem, respirem. Vale, ara jo no tinc cadira, però si esteu sentats en una cadira, ara em tornaré a posar així, haureu d'agafar les mans, ho faig un moment ràpid i després ho farem poc a poc. Agafareu les mans, es posareu així, la mà dreta en el meu cas, no sé el vídeo com ho ensenyo, cap aquí, i l'altra cap a darrere. Amb aquesta mà agafarem el cul de la cadira on estem sentats, sentades, i amb aquesta, doncs, la part de darrere. Bé, i tirarem així. Respirant i aguantem. Vale? Aquí és molt important que el pit quedi ben obert. Vull dir que les espatlles vagin cap enrere, els braços estiguin tibant i nosaltres mirem cap a dalt. Així obrim més el pit i fem la postura correcta. Vale? Respirant, que és molt important, la columna ben recta, el cap cap a dalt i els braços que estiguin ben tibants. Vale? Traiem l'aire i tornem al centre. Descansem una mica, recol·loquem la columna, respirem. I cap a l'altra banda. El braç dret, en el meu cas, aquí a l'esquerra, i el braç esquerre agafant la part de baix del coll. Vale? Obrim el pit, tirem les espatlles cap enrere, mirem cap a dalt i aguantem. Vale? Com abans, això és una postura que és una mica complicada pel tema de les espatlles, i jo que les tinc malament, em tiba bastant. I si us tiba molt, el que heu de fer és reduir una mica la intensitat. Vale? I no cal tibar gaire. Vale? Traiem l'aire i tornem al mig. Va baixant. Vale? Respirem. Posem la columna ben recta. Movem les espatlles per acabar de relaxar. Movem els braços per treure-li la tensió que l'acabem de carregar. Estirem una mica. Estirament clàssic sempre és important en tot exercici estirar una mica abans i estirar una mica després. Vale? Com el que nosaltres estem fent bàsicament són estiraments, doncs no cal que estirem gaire, però l'acabar sempre una miqueta. Vale? Aguantem una miqueta. Respirem. Juntem les mans. Entrellacem els dits. Cap a dalt, ben fort. Tirem una mica cap enrere, sense fer-nos mal. Traiem l'aire i les mans al centre. I ja estaríem. Bueno, i aquests exercicis van molt bé, fer-los una miqueta, fer-los en 10 minutets, 15 cada dia, i així pues, ajudem al cos que aquests dies no estem podent sortir, no estem podent fer exercici, estirar-se una miqueta i a fer una mica de moviment, i així cuidem una mica les articulacions i tal. Jo, per exemple, tinc les articulacions molt malament i a mi em va molt bé. Vale? Pues dale, que vagi molt bé el confinament i molts ànims a tots. I a fer exercici.